24 d'octubre, dia de la biblioteca, molt bona vesprada. Doncs amb aquesta data no podíem anar a un altre lloc que no fora la biblioteca central de Gandia, perquè volem parlar amb Toni Ordinyana, que és el cap de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, perquè no es poden imaginar la quantitat d'activitat que es genera dins de les biblioteques. Doncs no se ho imaginen perquè els ho anem a contar ara. Entrevistem al responsable de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia per a que es conte tot el que passa dins de les biblioteques anem a veure. Doncs bé, ja estem a l'interior de la Biblioteca Central de Gandia i estem amb el responsable de la xarxa de biblioteques d'ací, de la ciutat de Gandia, Toni Ordinyana. Toni, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, com comentàvem, eh, 24 d'octubre, dia important per a vosaltres perquè és el dia del, de les biblioteques. Eh, una data senyalada que aquests dies de sempre són importants perquè, per a recordar a la gent, encara que sembla mentida, hi ha que insistir que està a les biblioteques i que és un espai per a, per a llegir però també per a, per aprendre. No? Un espai que paga la pena visitar i esteu oberts i facilitats d'accessibilitat hi han. Exactament. Moltes gràcies per recordar-se'n de nosaltres i per vindre a veure'ns en el nostre dia, el dia de les biblioteques. Els nostres dies són tot l'any, perquè treballem tot l'any i la veritat és que és molt interessant vindre, conèixer, descobrir-nos i aprofitar-se dels serveis que fem. Avui és un dia especialment significatiu, no se celebra fa molts anys, fa poquet, de fet és un dia bastant, bastant desconegut i la veritat és que s'agraeix que els mitjans de comunicació recordeu aquest dia i vingueu a veure què és el que fem, què és el que intentarem fer en aquest xicotet repàs a les activitats que fan les biblioteques. El 24 d'octubre hem preparat una activitat especial. Eh, vull recordar-vos que és que vulgueu vindre esta vesprada a l'esada de l'esprada, a la biblioteca tindré una sorpresa. No vaig a dir més. És una cosa eh que no està programada i no està escrita, però sí que n hi haurà una activitat. Una activitat, una xicoteta performance original per a recordar a la gent que està si sí, i a la gent que està al carrer aquest dia. Després sí que és de veres que hem programat una sèrie d'activitats de dilluns a divendres en cada una de les biblioteques de la, de la xarxa i han començat dilluns i dimarts, dilluns al Pare de l'Estació i dimarts al Grau i vull dir que també ho farem a la Biblioteca Infantil. Eh, és l'activitat de la presentació d'un llibre molt important, la Delicat de Gandia, uh -huh. eh, un llibre publicat per un autor de Gandia i un llibre de Gandia, però l'originalitat és que és un llibre que comença en una biblioteca, per això l'hem triat per a fer aquestes activitats. I això és l'activitat centrada en el dia de la biblioteca, després en tenim moltes més. Mm. Recordem, Toni, en eh, la xarxa, quantes biblioteques conformen part de la, de la xarxa municipal? Bé, bueno, doncs ara estem en set biblioteques, cinc biblioteques, quatre biblioteques de barri, la biblioteca infantil, la biblioteca central i després d'estiu eh, tenim el bibliobús, més la biblioteca comarcal mm. eh, de l'arxiu especialitzada en els nostres clàssics. Espai suficient per atendre la demanda, la veritat, de sobre? Sí, sí, bueno, el que no va a una biblioteca o el que no la troba prou de casa perquè, perquè, no vol, però la veritat és que sí que Gandia en aquest sentit és afortunada de tindre una xarxa de biblioteques distribuïda geogràficament, estratègicament, en cada barri tenim una biblioteca i després tenim la sort de tindre aquesta gran biblioteca central en el centre de la ciutat i una biblioteca infantil especialitzada per, a, per, als, per als xiquets. Anirem veient al llarg d'aquesta de diferents espais i diferents activitats concretes que realitzeu des de la xarxa de biblioteques, eh, però en certa regularitat al llarg de l'any feu diverses activitats d'animació lectora. Exacte, Dani, molt bé, és de veres. Hem començat ara este mes, perquè en estiu sempre tenim un paronet de les activitats habituals que fem. Qui no para en estiu. Qui no para en estiu. No parem del tot, eh? hem fet uns tallers i hem fet unes coses molt interessants, però bueno, el que és un poc la regularitat de les activitats, sí que les parem i ara, després de la fira, les reprenem amb normalitat. I és que a cada biblioteca de barri, cada dues setmanes, tenim una activitat d'animació lectora. Tenim contacontes, compte tenim tallers, tenim teatres, tenim titelles i han començat amb regularitat i ja el dic, totes les biblioteques de, de barri tenen eixes activitats eh, durant el mes, fins del mes d'octubre al mes de juny. A més a més, també cal destacar que tenim dues biblioteques que s'han especialitzat en una activitat molt important per a la gent que té xiquets eh, molt xicotius, acabes de nàixer bebès, nadors, no? La biblioteca infantil, eh, l'últim dijous de cada mes, té la seva biblioteca, inclús dos, dues o tres sessions de la demanda que té, i la biblioteca del Parc de l'Estació també l'últim dimarts de cada mes té la biblioteca en horari de matí i la biblioteca pretén donar a conèixer la biblioteca ja no només a les mares que la coneixen, sinó ja als bebès. És, és el primer contacte, la primera introducció en el món de les biblioteques, en el món de la lectura, ja als xiquets quan, quan venen al món, sí. pràcticament. Clar, perquè és una, una manera, eh, encara que no arriben a ser conscients realment d'on estan, però que l'espai siga familiar, que el reconeguen. L'espai fa, és familiar, l'espai és agradable i sobretot el que fem en aquest espai és el que és important, no? és aproximar-los, donar-los a conèixer els nostres serveis, les nostres activitats, els nostres fons, el material que tenim que ajuda a formar, a educar, a criar els xiquets i sobretot llibres també i materials que n'hi han especialitzats per a, per a aquests xiquets. No són llibres que es puguin llegir, però són llibres que es poden tocar, llibres que es poden eh, acariciar, llibres que es poden olorar, eh, llibres de colors i això ja comencen a tremanyar i ja veureu els, els xiquets des de ben menuts. Ja ho sabem, tot un atractiu, les biblioteques de, de Gandia. Seguim fent una passejada amb Toni Ordinyana per, per aquest cas, per la Biblioteca Central de Gandia. ens hem situat en la primera planta de la Biblioteca Central de Gandia, on està la secció de narrativa, bàsicament. Eh, I seguim en Toni Ordinyana, que és el cap de la xarxa municipal de biblioteques de, de Gandia. I, Toni, anem a parlar, eh, així darrere nostre tenim ja algun cartell informatiu, per exemple, Club de Lectura, ja és una tradició en l'activitat de la Biblioteca de Gandia. Ja és una de les activitats veteranes, podríem dir. Sí. La veritat és que el Club de Lectura fa anys que el fem i un any tenim una nova edició. La nova edició està carregada de novetats i de coses interessants. Comencem demà amb la proposta de... de eh, ah, eh, la, eh, Agustina, Agustina, Pérez. Se havia anat. És una proposta... Tenim tres col·laboradores habituals, una és Agustina Pérez, l'altra és Gràcia Signes i l'altra és Maite Insa. Elles ens fan una proposta, trien lliurement la lectura i nosaltres la llegim. Comencem demà, com dia amb la proposta d'Agustina i és Marta Sanz, la vícula, una un obra dura, Eh, potent i, i la veritat és que no deixa, eh, no deixa a ningú sense sense una opinió especial. Jo recomano a la gent que li agrada llegir coses diferents i, i profundes que, que llisga, aquesta obra. Una lectura però, dura. Però, però bé, bueno, sí, no, sí, sí, ho és. Però bé, bueno, tenim lectures de tot tipus. Comencem amb aquesta demà, però després tenim a Virginia Woolf, llegim un clàssic, després llegim també a Josep Maria Jornet i, i, i Benet, després llegim... Tindrem una novetat molt important d'un any, que és que tindrem la sort de comptar amb Paco Roca uh -huh. i és també la primera vegada que el Club de Lectura eh, té entre les seues obres una novel·la gràfica sí. és un experiment que anem a fer però jo he llegit personalment l'obra i la veritat és que és la proposta d'Eusker Wall que és un especialista en novel·la gràfica i és una obra molt, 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 molt sensible molt bonica transmet una, una, uns sentiments molt personals i molt íntims Novel·la gràfica, després també tenim una novetat, és que enguany participaran en, la, en, la, en el Club de Lectura una representació de Saforíssims, sabeu que Saforíssims és una associació d'escriptors de la Safor, en valencià, té més de 60 membres inscrits i que enguany han tingut una producció literària important i han publicat, hem seleccionat a dos autors de la comarca, Vicent Olasso i Josep Maria Josep Lluís Roig, i farem una lectura doble de poemes de, de, de saforíssims. Mm. I, I per completar la sessió, també és el segon any que tindrem els guanyadors dels Premis Literaris, Auxias Marc i Joan Martorell. Per últim, acabarem amb la presència de, de Josep Piera i també una lectura que no s'havia fet en el Club de Lectura fins ara, que és una espècie d'assaig, la història de la paella, com mai ningú no... sí, no l'havia contat, el llibre d'Aurat. Per tant, és un Club de Lectura nou, perquè comptarà amb la presència de sis autors i amb la eh, incorporació de gèneres literaris que fins ara no havíem treballat. Mm. Aquell que li agrada llegir i sobretot compartir les lectures amb, amb, amb més gent, discutir, criticar, preguntar i opinar, eh, té en el Club de Lectura una oportunitat fantàstica per a disfrutar de, de la lectura amb més gent per compartir opinions. Sí. Bueno, veiem que el Club de Lectura dius, que ja porta uns quants anys, però eh, demostreu que pot anar reinventant-se i ja no superant-vos, afegint aquests nous elements i ingredients per a, per a que continuï sent atractiu. I del Club de Lectura, eh, perquè la veritat és que l'oferta és molt variada, diversa, eh, també feu, eh, proposeu passejos per la història de Gandia. Passejos virtuals i passejos històrics. Eh, és de veres que en un any ja és la tercera edició. Uh -huh. Portem dos anys en els que la gent ha tingut una magnífica resposta i per tant hem apostat per seguir oferint esta, estos passejos, com dius tu, sí. perquè el que fem és intentar viatjar al passat i conèixer i descobrir la nostra història. La veritat és que és una proposta interessantíssima. Van començar ja fa uns dies... Hem, hem... Sí, el passat dia de neu, va començar en Carlos Fuster. En Carlos Fuster, va parlar sobre la, la pansa, la importància de la pansa en la nostra història, perquè segur que hi ha molta gent que no sap que a Gandia ha tingut un, un, un pes molt important, específic en, en, en el que és la pansa. I ell ens ho va explicar, ens va explicar quina repercussió econòmica, a on es treballava la pansa, on es cultivava, quina repercussió tenia en la nostra economia, etc etc. Sí. Continuarem també parlant de prehistòria. Uh. És molt important en... en, en en una reflexió pues, sobre el nostre passat més antic, no? l'arqueologia i, i, la, la, i la prehistòria de Gandia. Però també parlarem a continuació de, de, de temes tan interessants com, per exemple, el nostre passat eh, artístic en l'època gloriosa, l'època més important de Gandia artísticament, l'època de, de, eh, del segle XV, el segle XV, finals del segle XV i el segle XVI de Maria Enríquez, no? l'època està tan, tan, tan brillant per a, per a la història de Gandia, però també de temes culturals, com per exemple eh, la Setmana Santa, Eh, tindrem l'ocasió de descobrir la Setmana Santa i la seva història a, a Gandia de l'Estraperlo, de la Guerra Civil en fi, jo també convide a, a tots els que estiguin interessats en conèixer i descobrir el nostre passat que vinguin a aquestes sessions perquè són sessions d'una hora aproximadament en les que els ponents tenen uns coneixements més que contrastats. A més, ho fan d'una manera molt, molt amena, molt entenedora, sense perdre la rigorositat i, i, i el rigor històric. I la veritat és que també la, la, gent que ve sol gaudir i sol aprendre molt, que al final és un poc el que pretenem, no? donar a conèixer la nostra cultura i aprendre. Eh, I això no és, no és tot, perquè hi ha molt més que, que oferiu a la Biblioteca Central de, de Gandia. Per exemple, hi ha una, una oferta, un, que la veritat és que eh, una iniciativa que està tenint molt d'èxit. És eh, gent que sap, però gent que vol saber, eh, que ja està en marxa també aquesta iniciativa. Efectivament. Eh, és una, una sèrie de xerrades diferents. Les anteriors parlem història de Gandia, bàsicament, i en aquestes es temes són variats. Tratem que siguin temes d'actualitat i, sobretot, temes que interessin, temes que siguin útils a la ciutadania. Vam començar en el canvi d'alimentació dels bebès, quan passen de les farinetes als sòlids, en un sistema innovador i diferent, i la veritat és que vam omplir la sala de mares, de xiquets i de carros. I continuarem el mes que ve parlant d'intel·ligències, intel·ligències dels xiquets i dels estudiants diferents i sobretot de com poden les famílies aprofitar aquestes intel·ligències. Eh, serà una xerrada oferida per una psicòloga especialista d'una clínica en psicologia i, i bueno, pensem que pot ajudar a aquelles persones que tenim fills a casa, que tenen capacitats diferents, altres capacitats, o tenen al millor problemes, eh, que puguen enfocar i puguen canalitzar aquestes intel·ligències d'una forma diferent. Per tant, ja dic que pretenem que siguin xerrades útils i pràctiques, que de Nadal probablement buscarem un tema relacionat amb el Nadal amb l'alimentació, amb les dietes, en fi Est Estos no els tenim programats perquè anem intentant que siguin adaptats sí, a... L'actualitat exactament. exacte. L'actualitat no sabem mai cap a on anirà, es deixa és deixar-se portar L'actualitat és complexa moltes vegades Bueno, de, totes maneres, que sàpiga la gent, eh, Toni, eh, que teniu una, la web, tot això de què estem parlant, poden anar seguint, informant-se a través de la web, eh, imap.es. imapgandia.es, imap Totes aquestes activitats, n'hi ha molta informació, moltes dates, moltes xerrades, poden consultar-les en la nostra web. Totes apareixen també publicades al full. Uh -huh. Tenim una xarxa, eh, participem en diverses xarxes socials, Tenim Facebook, eh, Biblioteques Gandia, tenim Twitter, Biblios Gandia, tenim un canal de YouTube i eh, moltes facilitats perquè la, la gent pugui descobrir totes aquestes activitats i eh, triar la que més li agrada. Sí, bueno, ja sabem, podem parlar de la Biblioteca de, de Gandia 2.0 perquè està allà en totes les xarxes socials, però encara es queda alguna cosa que altra de la qual parlar, que en sis des de la Biblioteca de les, les, la xarxa de, municipal de biblioteques de, de Gandia, és que seguim parlant amb Toni Ordinyana. Estem en la tercera planta de la Biblioteca Central de Gandia. Així està la secció eh, local i de llengües estrangeres. Ho diem perquè coneguen un poc més encara si no coneguen els diferents espais de la Biblioteca Central de, de Gandia. Sí, en la placeta popularment coneguda com a placeta dels, dels Colomets, la del rei, en Jaume I. Toni, eh, ens queda un poc per parlar eh, la part de llengües, d'idiomes, perquè així parleu d'història, parleu de literatura, eh, parleu de temes d'actualitat i també treballeu les qüestions dels idiomes. Sobretot ahir tenim eh, les proves de cara a les proves de la Junta Qualificadora de Coneixements en Valencià. Així també treballeu aquest aspecte, no? Exacte, Dani. La veritat és que a la biblioteca el que pretenem sempre és posar-nos en la situació de la gent i ajudar-los en el que podem. Com sabeu, les proves de la Junta Qualificadora són unes proves que la gent valora i que eh, es preparen i es presenten a aquestes proves. Sí, perquè a més són, eh, moltes vegades el teu demanen per a, per a preparar-te algun examen, alguna oposició, és necessari. Tenen molt de valor, no només a nivell de coneixement, sinó la utilitat que tenen per a processos selectius per a poder treballar en l'administració pública. Les proves han canviat, en un any han canviat, per tant, són proves completament diferents. I el que fa la biblioteca és oferir una sèrie de sessions preparatòries per a afrontar amb més garanties i aquestes proves eh, durant la tardor, perdó, durant la primavera passada, vam fer la preparació per a l'antic mitjà, per al C1, per al c Va? El, que anem, el que estem fent ara, perquè ja han començat les, les, les sessions de preparació, és el C2, era l'anterior superior. Sabeu que la normativa europea ha fet que canvi també la nomenclatura per homologar-ho a nivell de tots els països que formen part de la Unió Europea i el que farà la biblioteca és oferir dues sessions preparatives per a la primera part de l'examen i dues sessions preparatives per a la segona part de l'examen, en aquest cas del C2. Una la vam fer ahir, l'altra la farem demà, i després la segona part de l'examen, que serà en novembre, tornarem a oferir dues sessions de preparació per a aquestes eh, proves tan importants d'un examen tan difícil com ja és el, el superior o el, el C2. Hi ha una novetat també important, i és que per primera vegada la Junta Qualificadora ha creat un nou examen equivalent a, entre l'anterior mitjà i l'actual superior, que és el B2. El B2 en altres llengües i en l'escola oficial està, però la Junta Qualificadora no el tenia. El B2, que té eh, lloc, crec que és a principis de novembre, la biblioteca també oferirà una sessió preparatòria perquè la gent conega ixe nou examen i com poder afrontar-lo. He de dir que la professora és Guillermina, Guillermina eh, García Artés, i que és una magnífica professional que forma part de de l'equip de gent que que treballa en la junta qualificadora i d'examinadors, per tant coneix a la perfecció què s'està demanant i pot oferir ajuda molt important i molt útil a la gent que estiga eh interessada. Les inscripcions sempre en la biblioteca, a través de les notícies socials, la, la web, etc. Sense ningú problema i sí que és de veres que quan antes ho fàcem millor perquè en realitat moltes vegades eh, tenim places limitades i s'esgoten. I sí que és una d'aquestes activitats de les quals la biblioteca està orgullosa perquè sabem que són útils i que la gent valora i aprofita. Perfecte, Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, eh, preparant aquests consells també pràctiques a través de, de Guillermina, que sap el que té entre mans, i això sempre l'alumnat ho, ho, agraeix. I després també una qüestió també tradicional, així en la biblioteca, són aquestes converses en diferents idiomes. Eh, la veritat és que quina millor manera de, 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 de desenvolupar un idioma, d'estar de sol, que xerrant, i això ho podem fer així en la biblioteca. Exactament, Dani. L en, estem en eixa línia, de facilitar i d'ajudar a la gent en allò que necessita. Per tant, les llengües vi són imprescindibles i són molt valorades. La gent ho necessita i nosaltres intentem oferir-ho. Per tant, tenim un grup de conversa en anglès, un grup de conversa en alemany, un grup de conversa en italià, un grup de conversa en espanyol i un grup de conversa en anglès per a joves. En tots ells eh, hi ha un moderador, un conductor del grup que és natiu i cada dues setmanes, en la major part d'ells, excepte en anglès per a joves i en castellà, que ho fem setmanalment, tenim l'oportunitat de vindre a la biblioteca, de practicar i de millorar les nostres capacitats per a bueno, pues, doncs, practicar la llengua i aprendre la llengua sempre amb un natiu, que és important. A més, fer amics, que també es pot aprofitar. Som, bon som un club social i la veritat és que la gent es coneix i, es relaciona en la biblioteca. Sí. És una de les seves funcions també, per què no? Eh, clar, eh, comentaves, Toni, eh, la importància dels idiomes. Eh, moltes vegades, quanta gent, eh, jove o no jove, ha, està buscant eh, ofertes de treball, es comença, ah, doncs pues sí, complir aquests requisits, se requiere nivell alto d'inglès. Ah, ja no puc. Doncs bé, així tenen aquesta oportunitat. I clar, eh, també està l'altra la, la, opció de dir, sí, jo controle l'anglès. Doncs bé, pues ara fes-me un discurs en públic. Ostres, ahir sí que et diré cap arrere. No teniu. <laughs> també teniu una oferta per a aprendre l'anglès, i parlar-ho en públic. Speak in progress, no? I això és el nom d'una de les activitats més recents eh, que es va la consolidar l'any passat i que guany hem continuat, que va ser títol de parlar i progressar i millorar en, en la llengua pretén el que acabes d'explicar, ni més ni menys. Una cosa és parlar anglès, l'altra cosa és parlar anglès en fluidesa i l'altra cosa és parlar en públic l'activitat aquesta té com a objectiu fonamental millorar les capacitats i, i, i aprendre a parlar en anglès. I ho fem en un grup que s'autoajuda i que s'organitza cada 15 dies en la biblioteca en, i els seus membres adopten una sèrie de, de rols o de papers cada un i ens ajudem els uns als altres i sobretot d'una manera molt pràctica de manera que totes aquelles persones que per els seus estudis que per la seva faena, que per la seva professió que per voluntat pròpia vulguin millorar eixes, capacitats personals d'aprendre una llengua a un nivell alt i sobretot dirigir-se a, a audiències, a públic també tenen l'oportunitat de vindre a la biblioteca i d'escriure's i participar per a continuar aprenent de, de la mà o, com, o en companyia de la biblioteca, que això és el nostre objectiu. Ah, molt bé. Toni, se s'esgota el temps. Toni Ordinyana, com a cap de la xarxa de municipal de biblioteques de, de Gandia, un plaer i volíem fer aquesta visita en aquest dia tan especial del dia de, les, de la biblioteca, un espai en el qual, eh, bueno, ens queda clar, veient el que acabes de contar, eh, en el qual es pot divertir, uno, es pot fer viatges a través de, de, de lectures diverses i hi ha una oferta formativa, la veritat és que molt completa. Eh, continuo treballant, no? I tot això gràcies a un equip de professionals que treballeu en, la, en les biblioteques, veritat. Exactament, Dani. Mm, volia donar-vos les gràcies a vosaltres, als mitjans de comunicació, per recordar-se'n de nosaltres, per vindre a la biblioteca, per ajudar-nos a donar-la a conèixer i volia donar-li les gràcies als meus companys, que són els que fan possible tot això. Això és un equip de treball i tot tots participem i tots som imprescindibles i ells són els que fan possible amb el seu treball diari que totes aquestes activitats puguem dur-les a terme i, i, i oferir bueno, doncs una, una organització, una entitat com és la Biblioteca, que té com a objectiu fonamental la ciutadania, els lectors i, i fer possible i ajudar a la gent en el que, en lo que necessite. Estic, la veritat és que molt content de tenir un equip de treball com el que estan així treballant i els donen les gràcies a tots. Moltes gràcies, Toni. Gràcies a vosaltres. Ja ho sabem, aquesta és la proposta que tenim preparada per al dia d'avui, visitar la Biblioteca Central de Gandia per a parlar de tota la xarxa completa de biblioteques de la ciutat de Gandia. En cada barri tenen una biblioteca. Una biblioteca en cada barri, així la Biblioteca Central, on hi ha un fum d'activitats. El comboi que poden trobar és eh, doncs al 100%, ja ho han vist, així tenim l'exemple, a moltes activitats. Esperem que les aprofiten, que per això tots els professionals treballen en la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, que està sota el paraules de l'IMAP, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, i tenen eixa web, imapgandia.es, per atendre tota la informació de tota l'activitat que es genera a l'interior de les biblioteques, que les visiten que les portes estan obertes des de primera hora fins a última hora. Però no fa part no res més. Gràcies per la seva atenció i ja saben que demà tornem assí a la mateixa hora, al mateix lloc, amb més assumptes sobre la taula en el magatzim de Telesafor.